projecte de llei de modificació parcial de la Llei 22/1998 de 30 de desembre de la Carta Municipal de Barcelona ha quedat aprovat. El Parlament ha aprovat la llei que modifica la Carta Municipal de Barcelona, la norma jurídica bàsica que estableix l'organització, les funcions, les competències i les formes de participació ciutadana de l'Ajuntament de la capital. Amb aquesta actualització, la Carta preserva la singularitat del règim especial de l'Ajuntament de Barcelona i garanteix una gestió més sostenible i eficient dels serveis municipals. La modificació ha estat aprovada amb 115 vots a favor de PSC Units, Junts, Esquerra, el Partit Popular i els Comuns, 6 en contra de la CUP, Defensem la Terra i Aliança Catalana i 11 abstencions de Vox. El Parlament també ha validat el decret llei que inclou sancions per als propietaris d'habitatges que incompleixin l'índex de preus de referència en els contractes de lloguer. El decret llei, que ha estat validat amb 70 vots a favor de PSC Units, Esquerra, els Comuns i la CUP, Defensem la Terra i 62 en contra de Junts, el Partit Popular, Vox i Aliança Catalana, estableix multes de fins a 900.000 euros per als grans tenidors que no informin que ho són. El projecte de llei de Memòria Democràtica de Catalunya continuarà la tramitació parlamentària després que el ple hagi rebutjat les esmenes de retorn que hi havien presentat el Partit Popular i Vox. El ple ha aprovat també la tramitació pel procediment exprés de lectura única de dues proposicions de llei. La primera modifica la Llei de Foment de la Pau amb l'objectiu d'incloure l'elaboració d'un pla director que estableixi les prioritats i els recursos en matèria de prevenció i resolució de conflictes i foment de la pau. La segona modifica la Llei de Protecció contra la Contaminació Acústica perquè els patis de les escoles restin exclosos dels límits de contaminació acústica establerts. Ara, els grups parlamentaris poden presentar esmenes a totes dues iniciatives, modificacions que la Cambra debatrà i votarà en el pròxim ple. En la sessió de control, els grups parlamentaris han preguntat al president de la Generalitat, Salvador Illa, sobre l'ús habitual i la defensa del català per part del govern, l'auge de l'extrema dreta i la lluita antifeixista, la supressió d'organismes duplicats, la política lingüística, la construcció d'habitatge públic, les reunions bilateral i mixta de traspassos entre Generalitat i Estat i el dret a l'autodeterminació, la censura d'opinions i posicions polítiques sobre l'islam i els acords amb el govern de l'Estat pel que fa a traspassos i a la condonació d'una part del deute de la Generalitat. Durant el ple, els consellers del govern també han respost les preguntes dels grups parlamentaris i 10 interpel·lacions. Durant la sessió, la Cambra ha aprovat 7 mocions, 2 de Junts sobre les perspectives de l'economia catalana i la mobilitat i la sostenibilitat a les Terres de l'Ebre, 2 d'Esquerra sobre les polítiques d'atenció a la infància i al mercat de treball, una del Partit Popular sobre la garantia dels drets i la inclusió socials, una de Comuns sobre la gestió de residus i una altra de la CUP sobre la sanitat pública. El Parlament de Catalunya reitera el seu ferm suport a una pau integral, justa i duradora a Ucraïna. 3 anys després de la invasió russa d'Ucraïna, el Parlament ha exhibit la bandera d'aquest país en solidaritat amb el poble ucraïnès i la secretària primera de la mesa, Glòria Freixa, ha llegit una declaració institucional per reiterar el suport de la cambra a una pau integral, justa i duradora per a Ucraïna. El president del Parlament, Josep Rull, ha agraït la presència a la llotja del Saló de Sessions del cònsol d'Afers Econòmics d'Ucraïna a Barcelona, Oleg Grabovetsky, que ha estat aplaudit pels diputats. És un honor per al Parlament de Catalunya de poder-lo acollir aquí en el Parlament. Gràcies per ser. El secretari segon de la mesa, Juli Fernández, ha llegit una altra declaració amb motiu del Dia Mundial de les Malalties Minoritàries, en què el Parlament es compromet a promoure un pla d'acció europeu integral i una resolució de l'Organització Mundial de la Salut en aquesta matèria. El ple ha donat llum verda perquè els diputats Jordi Monell, de Junts, Marc Veses, d'Esquerra i Susana Segovia, dels Comuns, defensin davant el Congrés dels Diputats la proposició de llei per garantir el retorn social del rescat bancari. La cambra també ha aprovat la designació d'Ivana Martínez, de PSC Units, Jordi Monell, de Junts i Jordi Albert, d'Esquerra, com a diputats interventors per al període pressupostari del 2025.